Les ciutats del Coll i de Xàtiva acolliran enguany dues de les sessions del programa empresarial Enreda-te, que pretén l'intercanvi d'experiències entre els empresaris de les comarques de la Costera, la Canal, la Ribera Alta i la Ribera Baixa, en el cas de Xàtiva, i de l'Alcoià al Comtat, la Foia de Castalla i la Vall d'Albaida, en el cas del Coll. Nosaltres s'hem encarregat d'una part que es diu Empresa Compromesa, i ahir anem a portar a la presidenta de l'Associació d'Emprendedors Rurals. En part Fallos, sabeu que està fent-se una tasca per part d'AER molt interessant en la comarca. Van iniciar el coworking de la Pobla, ara estan junt a l'Ajuntament d'Ontinyent dinamitzant el d'Ontinyent, i entenem que és un tema que té interès i que és poc es conega en altres comarques, i que el recolzem entre tots, i ahir en part participarà en exposant un poquet el plantejament que des d'AER estan fent per a impulsar l'emprendiment. A més de conèixer de primera mà com es gesta una empresa dins del món rural, els assistents comptaran amb xerrades sobre la creació de marques personals i la seguretat en internet. L'objectiu d'esta jornada és que els empresaris, ja siguin emprenedors o estiguin consolidats, participen en diversos tallers d'intercanvi d'experiències i de contactes, ampliant així les possibilitats d'expansió del seu negoci. Aquesta primera recepció, cafè, intercanvi de targetes, creiem que ja és una oportunitat per anar, repetir, trencant el gel. Després tenim un bloc de tres ponències en les que tres casos d'èxit d'emprendedors i empresaris del nostre entorn, un d'ells ja ha comentat ara en fa uns minuts Vicent, ara vos contaré qui són els altres que intervenen al final, mos contaran les seues experiències i mos donaran quines han sigut les seues pautes de funcionament per trobar l'èxit en el que han fet, en el que han aconseguit. Després hi ha un xicotet descans que és l'antesala per una altra activitat que també l'any passat vam estrenar dins del marc o de l'Enredate, si no en dinyent, que és el Commercial Pitch. És una activitat en la que els voluntaris que s'han inscrit prèviament o els que estiguen en la sala i siguin suficientment valents com per fer-ho en aquest moment, tenen un minut de temps per vendre la seva idea a tot el públic assistent. La jornada s'acaba amb un contacte curt cara a cara entre dos empresaris que van alternant-se com si es tractés d'una cita a cegues al més pur estil americà. Tal vegada els ajuntaments tinguem aquesta assignatura pendent de pensar més quan planifiquem actuacions de promoció econòmica, de pensar més en el territori que compartim i de pensar més en sinergies de col·laboració i de cooperació, encara que lògicament cada ajuntament tira per a casa, no? Perquè vol que sigui en el seu poble on se facin les coses, on se creen les empreses, on se crea l'ocupació, no? Però jo crec que és una assignatura que tenim pendent, l'eix de l'Alcoià, Vall d'Albaida, sobretot que compartim una cultura industrial i que de fet estem fent aquest estudi de la situació de la indústria en les comarques. Des de l'any 2012 s'han portat a terme 8 edicions en 6 localitats diferents, entre les que estan Castelló, Elx, Ibi, Ontinyent i Alzira. Participen més de 1.850 persones. La primera de les jornades d'enguany es celebrarà en Alcoi el dia 29 de maig, mentre que la de Xàtiva tindrà lloc el proper mes de juny.